Llibre dels Salms. Capítol 84, versets de l'1 al 13. Que n'és d'amable el teu temple, Senyor de l'univers. Tot jo sospiro i em deleixo pels atris del Senyor, ple de goig. I amb tot el cor aclamo el Déu que m'és vida. Fins l'ocell hi troba casa. L'oreneta s'hi fa un niu on posar la fillada prop dels teus altars. Senyor de l'univers, Rei meu, Déu meu. Feliç el qui viu a casa teva lloant-te cada dia. Feliç qui en tu troba la força. De bona gana emprèn el camí. Quan travessa la vall eixuta, li és com un oasi. Beneït amb les pluges primerenques. Passa d'un mur cap a l'altre fins a veure Déu a Sió. Senyor Déu de l'univers, escolta la meva súplica. Estigue't atent, Déu de Jacob. Mira amb amor, Déu nostre, el teu ungit. Fixa't en el rei, l'escut que ens protegeix. Un dia en els teus atris val més que 1000 a fora. M'estimo més quedar-me al llindar de la casa del meu Déu que anar a viure amb els injustos. El Senyor Déu aixopluga i protegeix. Dóna la gràcia i la glòria i no refusa cap bé a qui viu honradament. Senyor de l'univers, feliç qui confia en tu.